Hola, benvinguts ja al vídeo en el que sortejarem els 3 jocs, els 3 sortejos, en farem els 3 sortejos, sí, els 3 sabem lots. comptar, ja d'inici. Sí, ja ens entenem. Són les 3 de la tarda. Sí, del 24 d'octubre del 2024. Per vosaltres no són les 3 de la tarda. No, perquè el vídeo el penjarem a les 10, ¿vale? Això és un directe fake, Sí, fals directe. però no. fake mola més, si és fake. Sí, i tant. I això, però farem tot legal, val? Farem amb la web de Sorteados. Tu senyala, que no saben què hi ha allà. Bueno, sí, ara ho veuran. Una pantalla i això ho farem amb la web de Sorteados. Farem un guanyador I un i un suplent. I ja. I anem per feina ja. Vinga, va. Vinga, no ens liem. primer sorteig, Juntaraules, Maze Escape. Comenteu el que vulgueu en directe. Fals. Ja tenim No aquí sé, punt. espera, que no sé si s'ha posat. Ara sí. Sí, s'ha posat. S'ha posat. Ja, però... Vinga, sort que no estem fent en directe perquè aniria pitjor encara. Elegir ganador. Som-hi, triar guanyador Jo llegeixo en català. d'aquest pack. Ai, he mirat a càmera i no es veu. A veure, aquí tenim No pot ser. Mary Magrina? No pot ser. Sabem qui és? Sabem qui és, sí? Per molts anys, que la festa no pari. Moltes gràcies. I suplent Albert Saragossa Los 7508. Que crec que és l'últim comentari que tenim. Que és felicitat. Sí, diria que sí. Sí, Diria que sí. sí, l'últim, no? Que l'hem vist. Espera, que Vale. trec això. Mary, has guanyat. Queda apuntat. Conys, que me lío. Ara. Aquí. Aquí. Mary, has guanyat Juntaraules i Maze Escape. No sé. Que si els tinguessis, Jo diria que sí, no? passarem al suplent. No? Bueno, depèn de ja ho tu. parlem. Sí. Ja ens escriviu. Això no ho hem comentat. Quan guanyeu, ens envieu un privat per Instagram, no? Sí, Pot ser millor, millor. O si no, al mail de República Juganera. Que és Gmail. republicajuganera@gmail.com. Va, doncs vinga, ja tenim el primer fet. Ja t'he adjudicat. I passem al segon, que és Luna Capital. Com costa això, Tu dona-li allà, jo ja em preocupo de... Val, a veure. Aquí, al mig. Doncs vinga, anem sense més demora. Demora. Val. Sortear de nuevo. Sortejar Fem un nou- novament. Sense Això més ens ho demora. guardem ara perquè ja quedarà aquí en el vídeo. Ahí estamos. I Un passem premi, a sortejar Luna Capital. Vinga. Guanyador. Enric Montpel... Que no t'hi veus, ja t'ho llegeixo. No, Enric estic- Mompelocomermas 5293. Per molts anys més. Seguiu així. Així farem. Moltes gràcies, ho intentarem, com a mínim. I el suplent, Pau Badosa Alberg, sí, ho he llegit bé? Sí. 213, comentari, per molts anys. Doncs moltes gràcies, és el primer any. Vale, anem a treure. Això és el suplent, recordem, guanyador, Enric. Vinga. Oi, que no és fàcil. Hola. Hola. Luna Capital per l'Enric. Per Això l'Enric. t'ho estava deixant perquè ho veiessis. No, Sí. no és una qüestió de veure, és una qüestió Quan de ho sàpiguen, retentiva. quan ho vegin ja sabran que són ells. Val? O sigui, no, això no és problema. I anem al Està tot. el que heu triat vosaltres amb les enquestes Sí. dels stories que hem penjat aquestes setmanes, que hem fet grup 1, grup 2, grup 3 i gran I una final, sí, que si ens heu començat a seguir ara fa poc, us vau perdre això, però vam fer una preselecció de jocs i va sortir Everdell Farshore edició essencial, no, especial, no. No, essencial. A veure, no el tenim. Els altres sí que els tenim, els hem jugat, són molt xulos, aquest no, però parla molt bé. T'anava a dir, aviat Vinga, el tindrem. anem a passar, doncs, al sorteig, que se'ns tira el temps a sobre. Sí. Espera, que he canviat de pantalla, però encara surt. Sí, veus? Ja ho sabia jo. Ara, sorteig. Ai, Vinga. Ara. Jo diria que sí, sortear de nuevo. Vinga. Sorteig de Everdell Farshore. Guanyador. Montse, 3912. Moltes felicitats, sou genials i m'ho passo molt bé escoltant-vos. Us heu deixat un altre clàssic, el Tragaboles. Sí. Ui, va ser la primera que va comentar, te'n recordes? Dels primers. Jo diria que sí. I Enhorabona. moltes gràcies. I Suplent. X Jansana per molts anys més. Doncs perfecte. Anem a treure això ja. Ui, que No, ho hem oi, que no vist. s'ha vist. Espera, posa-ho. Què vol dir posa-ho? Què vol dir posa-ho? Ah, no es veu perquè ho has minimitzat? Sí, perquè he minimitzat això, perdó.
Segur? Torna... Sí. sí. Ara estem parlant aquí per darrere i no se'ns veu. Bueno, que som uns novatos. Noobs del tema. Doncs ja està, ja tenim aquí els guanyadors, hem posat tot el fax aquí complet, no? Que es vegi bé. I ja està, si us ha tocat, ens escriviu el que diem, ens poseu en contacte, o ja contactem amb vosaltres. No podem contactar. No podem, no sabem qui sou, teòricament. Llavors ens escriu per Instagram o el que sigui. Sí, missatge privat, i llavors ja ens posem en contacte i us enviarem els jocs. I si el titular, o sigui, el guanyador, no contesta en uns dies, no sé, un parell de dies, 3... Sí, els suplents, contacteu també, per si de cas, perquè ja us tinguem a la white, per si els titulars no contesten. Exacte, llavors ja us ho demanaríem. Les adreces i tal. Doncs ja està. Fàcil, pim-pam. Ara, com això s'emet a les 10, a les 10, a 2:15, s'emetrà també el nou programa de ràdio. És veritat. Perquè fem un programa de ràdio quinzenal, a Una Codinenca, i també el pengem aquí a YouTube. Llavors, si us voleu quedar, parlarem d'uns temites relacionats amb els jocs de taula. Sí, amb la BJ. Sí. Fem una mica. Parlem, divaguem. Sí, una miqueta, com ara. Si voleu, que és el que estem fent. Sí. Ara ja traiem aquí, i enhorabona als guanyadors, i moltes gràcies pel suport. I moltes gràcies per aquest any que ens heu donat amor i comentaris i retorn, i bé, que puguem continuar donant-vos-ho també nosaltres durant com a mínim un any més, no? Sí, anava a dir, i si voleu, compartiu amb la gent que creieu que els pugui interessar un canal de jocs en català, jocs de taula en català. I doncs ja està, res més. Ja, talla. No, es queda a dir, què ens queda a dir? Talla. Si és que, sobretot, no deixeu de jugar.